I per a tots aquells que visiten les dependències municipals, veuran que la decoració de les diferents estances ha canviat. La sala d'alcaldia i la resta de la primera planta estan patint un substancial canvi d'imatge. Una selecció de fotos antigues del nostre poble en les quals es pot apreciar com eren els carrers, la gent i les seues formes de vida agafen tot el protagonisme. I entre tots els elements decoratius nous, el que més crida l'atenció és la litografia de la partitura original de la cançó Tio Canya del grup Altai. Una litografia que va ser entregada al passat concert del 9 d'octubre. Así, esta casa sí que la conseguí.